Cafè Bohemi, gran varietat de cafès i tés, cerveses d'importació, entrepans, plats combinats, amanides, tapes, cuina oberta tot el dia. Cafè Bohemi, el teu punt de trobada a Malgrat de Mar, al carrer d'Esclapers, número 12. Si es va a peu, aquesta és l'única connexió entre Malgrat i la zona nord del barri de Can Palomeres. 23 escales per un cantó i 33 per l'altre, un objectiu difícil d'assolir per les persones amb problemes de mobilitat o que van molt carregades. Els veïns del barri de Can Palomeres Nord reclamen una solució. No, para subir la escalera esa no puedo. La que va con carro, para bajar, medio tienen un pase, pero se tiene que agarrar la baranda si no se cae. Y para subirlo, pues suben un escalón, se para, suben otro, y cuando llegan arriba se tienen que parar allí porque ya no tira. Podem passar sempre i quan, però que les persones estiguin més o menys bé i sanes. Però la persona que té una mica de problemes doncs ja no pot vindre, ja no pot passar. I a més encara més motius per gent, per exemple, que ve a mirar les mines, perquè aquí dalt no poden vindre, perquè clar, és un problema. La senyora, si no la porta un cotxe al poble, ella no pot baixar aquestes escales, ni vindre a veure la seva neta. I llavors hi ha una altra senyora que encara està molt més immobilitzada. Que aquesta senyora no es pot moure, ni de casa. El grup municipal de Convergència i Unió presenta una moció en el proper ple de dijous demanant que resolgui el problema d'accessibilitat a la zona. Proposa que es faci un estudi per trobar una alternativa als graons. També inclou un altre punt. Reclama que s'analitzin les possibilitats de connectar el barri amb el de Can Viader. Suggereix una manera, convertir aquest camí paral·lel a la Nacional 2 en un vial que connectés els dos nuclis.